Com en edicions anteriors, aprofitam aquest moment per saludar representants de les nostres institucions i agrair la seva presència. A continuació, donam la paraula a Pedro Vidal Montserrat, secretari autonòmic de Cultura i Esports de la Conselleria de Turisme, Cultura i Esports. Moltes gràcies. Gràcies, president. Gràcies, Pons, per aquestes converses que han tingut per aquí, que m'han donat molt de coratge per poder dir unes paraules, perquè vos puc assegurar que també com ell ho diré des del sentiment. I com no podia començar sinó que amb unes paraules de Llompart. De vegades diem la nostra terra. És un plaer, i un plaer de veritat, compartir amb vosaltres la 7a edició de Literanit, un festival que m'han dit que és part i forma ja part del teixit cultural no només de Palma, sinó de tot un territori, de Balears, de Catalunya, del País Valencià, d'Andorra, d'Alger. Vull agrair, per tant, a l'Associació Institució Francesc de Bargemall, a totes les persones i a totes les institucions públiques i privades que fan possible aquest festival. M'ha agradat aquesta comparança que has fet en la nit de l'art i m'encantaria que anés de camí, que fos un èxit amb la nit de l'art de públic, perquè la literatura s'ho mereix. I també vull aprofitar per xerrar del Govern Balear, que a través de la seva línia de subvencions, de fires i festivals, i l'eina de l'Institut d'Estudis Balears pugui potenciar i crear també teixit cultural amb projectes com aquest. Enguany, el lema Illes, Centres i Perifèries. Es convida, efectivament, a una reflexió de com viure, com vivim des d'una illa, des d'unes illes de creació. També m'he assabentat que dins una mateixa illa hi ha illes. M'estic donant compte que ara que tinc aquest càrrec, estic a Palma, per a Manacor a vegades també està aïllada Llumallor i no només Menorca i Eivissa, i això també és una reflexió important. També vull fer una altra reflexió, no només la illa que m'ha anat de lo local a lo universal, que és el que estem acostumats i que estem com una espècie de mantra, sinó també servir de lo universal a lo local, perquè per aquí, per la Constitució d'Illes, també passen figures de primer ordre internacional amb un gran bagatge cultural que també aporten i després s'enduen. I això també jo crec que és una bona reflexió. El festival, per tant, no només arriba a tot aquest territori, sinó aquest any, a més, és l'any Llompart, que va ser declarat any Llompart pel Govern Balear i, efectivament, també s'ajunta dins aquesta sèrie d'actes de l'any Llompart i, en aquest cas, en la ruta Llompart de Palma, amb en Joan Carles Palos, que és un homenatge, efectivament, no només a la figura de Llompart, sinó el que significa en Llompart dins la literatura, dins l'activisme i, com no, dins el territori. I aquesta idea de fer un recorregut dins Palma crec que també va molt en la línia de territori. I, com no, també, si enguany està l'any Llompart, no ens podem oblidar que l'any que ve és el centenari de Blai Bonat, una altra gran figura dins la literatura i un altre gran activista. Per tant, Literanit és això, teixit cultural, xarxa compartida i territori viu. I com hem començat amb en Llompart, vull acabar amb en Bonat. El poder i la verdor. I saps abastament per què contra el civilitzat cal defensar el que un home té de salvatge nat, perquè la civilització és una randa brodada de 1000 generacions d'armes. Moltes gràcies.